Que arriba un altre hivern i aquest vent que t'espentina a la façana el fred omple el buit del relleu de l'última oreneta. Al vespre la son t'entristeix els ulls, al front un cabell blanc compta els dies. La pell encara es manté tan suau, el teu coll acull tantes carícies. 10 primaveres omplen de records l'aparença de 10.000 rutines. Ens tornarem a mirar un moment, anhelarem els jocs d'aquells dies. Els fruits de l'arbre emprendran camins, despuntaran brots tendres. Aquells que mai no coneixerem ompliran de sentit pols i cendra. Però ara té tan poc sentit mirar lluny dels teus pits, del ventre ple de vida. Per això vull dir-te que t'estimo tant, quan ets l'arrel que em clava aquest dia, portant l'olor